Hola, bon dia a tots. Bueno, estem aquí, que ja em veieu que estic al tren. Ara passa un. Estem anant cap a Manresa perquè amb la Teresa anirem a la Fira dels Traginaires o dels Traginers. Traginers, Fira de Traginers de Balsareny, que ara us la mostrarem. Serà un dia fantàstic, ja veureu. Fins ara, adeu. Tots, com estem? Bueno, aquí estem ni més ni menys que estem a Manresa, mireu aquí. I estem aquí esperant a la Teresa a veure si ens venen a buscar, perquè diuen que anem a una fira o no sé què. Bueno, ara aquí us ensenyo aquesta església, a veure el que és això. Senyors i senyores, estem anant a la Fira dels Traginers de Balsareny, aquí amb la nostra amiga Teresa Serra. Mirin quina cara tan preciosa que ens conduirà per aquesta festa. I ara anem cap allà. Vinga, som-hi cap allà. Estem a la Fira de Balsareny, que és una fireta molt maca dels traginaires, i aquí us presento la Teresa Serra, que ens explicarà una mica què és aquesta fira. A veure, passeixem-se per aquí. Sí, doncs és la fira de coses artesanes, tot és fet artesà. Parla. Bueno, doncs no sé, mira, aquí hi ha pan, aquí hi ha botifarres, però tot són coses fetes A veure què en podem veure en aquesta paradeta. Molt maco, tot això. I com es diu tot aquest carrer? Aquest carrer, això és la plaça de la Mel. La plaça de la Mel, que aquí veiem moltes bones coques, i aquests nois tan petits i tot allò. Aquí garrapinyades. Aquí tenim garrapinyades, també, que això és molt típic de la nostra gastronomia i de tot això. I ara ja anem a començar, oi? Sí, però si vols, para una mica ara, anem a veure allò i llavors tornem a venir cap aquí, perquè mentre que llavors tornem tota la volta. Hola, estem aquí a Balsareny amb les oques, totes les criatures i tot allò, que són molt maco de nostra Catalunya. O sigui que fins aviat, continua el reportatge. Les festes de Balsareny estem ensenyant aquí tot això. Sí! Ara et faig una foto, tu, que te la mandaré. Amb aquesta ventolera. A veure, espera't. Què ha passat aquí ara? Bueno, doncs estem aquí amb la Teresa Serra, que acaba de parlar. Us hem ensenyat tot aquest poble de Balsareny, que està molt a propet de Manresa. Fan la festa dels traginers, molt típica del nostre poble, que és Catalunya. I podeu venir quan tots vulgueu. Així que us deixo amb el poble de Balsareny.
aquests són petits, són canelletes, no corren. Vale, ja ha gravat. Aquí em despedeixo de tots vosaltres perquè us he ensenyat un dia molt maco a Balsareny, amb la seu al fons. Podeu venir a visitar-ho quan vingueu vosaltres. Petons a tot Catalunya.